Hola de nou. Benvinguts a tots i a totes a una nova entrada del canal. Avui us parlaré de l'Allium ursinum, o bé all de bruixa, all bord o all silvestre. Està emparentat amb el cibulet, la ceba o l'all. Els antics egipcis i grecs ja el feien servir com a planta medicinal i era també coneguda pels celtes i pels germànics. Té multitud de propietats. S'utilitza el bulb, que es pot menjar fresc, i fins i tot és efectiu si s'ingereix en els menjars. Però la manera més efectiva de consumir-ho com a medicina és en forma de tintura. Per preparar-la s'agafa un grapat d'alls pelats, es tallen per la meitat i s'introdueixen en una ampolla d'1 litre d'alcohol de 90 graus. Es deixa macerar entre 15 i 30 dies i cada matí s'ha de batre suaument el recipient perquè la substància de l'all impregni el líquid. Un cop preparat, es pot consumir de diverses maneres i per a guarir múltiples malalties. L'all de bruixa té les mateixes propietats que l'all cultivat, Allium sativum, encara que els seus efectes són més dèbils i no existeixen coneixements assegurats. Tot i així, se sap que és beneficiós per reduir la pressió sanguínia, els nivells de colesterol i fa de bon antibiòtic vegetal. La toxicitat és escassa, però en grans dosis podria provocar una irritació de l'estómac. A causa del seu elevat contingut en iode, s'ha de tindre en compte en cas d'hipertiroïdisme. L'olor o el gust fastigueja els herbívors en menjar-la. Abans de la floració, l'all de bruixa es pot confondre amb el muguet de maig o el còlquic de tardor, que són tots dos molt tòxics i eventualment mortals. La distinció es pot fer fàcilment gràcies a l'olor condimentada amb l'all, despresa de les seves fulles massegades. I fins aquí l'entrada d'avui. Gràcies per la vostra difusió i fins aviat. Adeu!